Sóc un advocat sense ambició. Una part de la feina d'un escrivent és verificar l'exactitud de les seves còpies, paraula per paraula. L'un llegeix la còpia i l'altre l'original. Sense moure's del seu racó, amb una veu suau, però ferma, va respondre: preferiria no fer-ho. Quina altra cosa perfectament raonable podia haver-hi que aquella criatura magra que no tenia on caure morta rebutgés fer de totes passades. Ets conscient dels problemes que m'estàs causant, Bartleby? Els problemes que tenia amb l'escrivent estaven predestinats des de temps immemorials.